Només queden uns 10 anys per lluitar contra l'emergència climàtica segons les dades de l'IPCC. Actualment, Granollers és una de les ciutats més contaminades degut a les fàbriques, els cotxes, bàsicament la industrialització. La nostra estimada ciutat està patint les conseqüències del canvi climàtic. Aquí tens un seguit de propostes per actuar. Reduir el consum de CO2. Reduir el consum d'energia elèctrica en fòssils. Augment de l'autoconsum d'energies renovables. Augmentant els horts locals. Una moneda local que incentivi un consum de proximitat. I tu què? Tens alguna cosa més a dir? T'animes a ser activista i crear unes polítiques d'emergència climàtica? Thank you.